Promusa comercialitza els nous mercats municipals de Sant Cugat i els seus locals comercials adjacents. Mirasol Centre i Volpellera Centre, dues noves centralitats comercials a Sant Cugat, amb més de 15.000 metres quadrats, destinats a locals de lloguer dins d'uns grans nuclis urbans i comercials. Consulta Promusa. Telèfon 935 89 1732 o promusa.cat.